Jesús Ferrer, bon dia. Hola, bon dia. Què tal, com estem? Ui, m'estic veient en un vídeo, cada vegada tinc menys pèl, tio. Tinc menys pèl, m'estic donant compte que cada vegada me cau. La vida, xiquet. Uau, tio. M'ha vindre un alumne i em fa, perdone, profe, diu, espera que no te sàpiga mal. Dic, què passa? Diu, tu quan te vas posar calvo? Quan te vas quedar calvo? Fa, és que estic preocupat. En 19 anyets, dic, ai mare. En 19 anys, bueno, si ja és 19 anys, ja, si comença a acabar els 19 anys, ja que sàpiga que els 25 no arriba ja, no? Dic, los rapats estem molt sexis, li vaig dir. Los rapats, sempre la meva teoria és que una vegada... És una forma de consolar-nos. No. A mi m'encantaria portar melena. La meva teoria, i està comprovada, la meva teoria és que una vegada s'has rapat, te conserves amb aquella edat en la que te vas rapar. Mira Bruce Willis, mira Patrick Stewart, tota la gent que se rapa, la Roca, una vegada estàs calvo, ja no te fas tan vell tan ràpid com altra persona. És curiós, eh? O sigui, Bruce Willis, des de quan no tenia pèl, ja sempre ha sigut igual. Pues jo al 92-93 m'he rapat al zero la primera vegada a la vida. Quants anys tenies? 19, 20... I era l'època de que només anaven els skinheads i un jugador del Barça que es deia Ivan de la Penya. O sigui, ningú anava rapat, ningú. M'he rapat al zero i a l'ascensor una senyora no va pujar amb mi perquè li vaig fer molta temor. Li feies por. I llavors vaig dir, mai més me reparé, perquè en aquell temps era complexe. Clar, era que punky, era skinhead, era raro. Avui en dia tot el món. Ara tothom va el pèl que li dóna la gana. Si tothom se fica el pèl de la minya mà, ja pot fer qualsevol cosa. Que, per cert, que esta setmana... Esta setmana passada ha sigut la teva setmana, eh? Ahir... Com l'has acabat, la setmana? Sí. S'ha casat, per la gent que no el sàpiga, que Jesús Ferrer es va casar el dissabte, no? Dissabte tarda, dissabte nit, i el diumenge se va despertar del seu llit casat ja. Sí, casat i I en una ressaca una mica important. Bueno, és normal, les bodes són ressaca. No va haver nit de noces, va ser impossible. No va haver nit de noces. No va poder haver, no? Però va ser la festa de la meva vida, com a molt loco, va ser molt xulo. O sigui, moltes emocions. És allò que es diu que a les bodes surten altres bodes? Sí. Pues... Creo que sí, que va haver ahí... Bueno, va haver de tot. Però que va haver alguna cosa que exemple, contagiés un altre vot? Sí. Ja sé qui és, jo, doncs. Sí. Però, a més a més, clar, que un home de 53 anys com jo, agafat de ses filles, entre a les 12 del migdia plorant a llàgrima viva per mig d'un pati de butaques de 60 persones, la gent, clar, se va emocionar a muerte. O sigui, tot va començar a les 12 del migdia, jo plorant com una magdalena, i portant-me Kleenex. I, bueno, era veure gent, i després, bueno, la família, reaccions impressionants. Mos hem de veure més, això no pot ser, que mos veiguéssim de boda en boda. O sigui, tothom superemocionat, senyores grans, família, tothom emocionat, i llavors, clar, i els amics també, ostres, que xulo, no sé què. Llavors, clar, com que desperta tantes emocions, pues jo recordo... Jo també quiero, no?, de la resta, però jo també vull, no? Bueno, però a banda d'això, vull dir, va ser un bany d'emocions. O sigui, jo el que vaig trobar flipant, que jo estava ballant i me venien, al principi 3, 4, 5 em feia gràcia, tios alts, borratxos, que m'abraçaven d'una forma així que jo m'acabava en el front al pit i m'acabaven fent un besito al cap. Les 7 primeres vegades ho vaig trobar graciós, però quan hi anaven per la 20 dic, però què passa, que tothom va borratxo aquí i tothom té amor per repartir. Molt bonic, o sigui, molt bonic, clar, és molt bonic aquell homenot que t'abraça així i te va un besito al cap. Però això m'ho va fer tanta gent pensant, cabrons, que són tots més alt que jo. Però, evidentment, se fa per bé, només és per bé, però la gent entre festa, tal, molt guai. Molt guai. Llavors, digues. 12 entro jo, plorant com una magdalena. Al cap de 10 minuts entra la Núria de son pare i de son fill. I, bueno, superemotiu. I allí comencen parlaments improvisats, parlaments que gent que s'ho havia preparat, que lo cunyat, parlant de natros, ma germana, un cunyat, un munt de gent va parlar, i després Inés mos va casar, i diu, bueno, jo volia dir coses també, però, ostres, això s'ha fet molt llarg, està tothom parlant, ja què dic que digui, no s'hagi dit, i res, comença el vermut, un dinar espectacular de catering selectes, espectacular, superbo, tothom va quedar content, i a les 4 de la tarda arriba la banda de rock Llomillo. He vist imatges, està bé. Flipant, és el grup que més m'agrada a mi,
i, bueno, que vinguessin allí, o sigui, saps aquelles bodes que es veu que entra U2? Sí, pues sí. per a mi va ser això, a mi em va entrar el Llomillo, Clar. que és com si t'entrés a U2 a mitjà de la boda Uh-huh. i fes a proves de música i me diu, Jesús, jo ho tinc tot preparat, dic, pues espera't que primer fem lo vals. Era un vals fals, era un Paquito el Chocolatero, mitja boda eren de Tarragona, altra mitja eren d'aquí de territori. No, Paquito el Chocolatero no. La cançó aquella que canten tots els tarragonins a la festa major. Ai, vas lo, agafar lo, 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 lo. Ai, no ho sé. Ho tinc a la punta de la llengua, crec, Sí. però no ho sé. Bueno. Ja me sortirà. Pues comencem a fer un fals ball i allí comencem tothom a cantar i cridar lo, lo, lo. Los d'Amposta van pillar a la segona i van dir, uau, quina festorra. I allà res, comença el Llomillo, comencen a caure 4 gotes, ho parem tot, movem les taules, movem la banda, la posem a la sombra i torna a començar la banda i molt guai, molt guai. Acabo, pues va ploure. A mitjà va ploure, però jo bueno, havia- era ja el moment... No havia mojada, no havia afortunada. No havia afortunada. Sí, sí. I Ja què? està, molt guai, molt guai. Res, després va vindre Moreno Ros, un disc jockey, Jordi Moreno, Sí. i hores i hores i hores, i la gent despedint-se, jo acompanyant a la gent gran cada vegada que se n'anaven. Hi ha una d'estes, tothom emocionat, mes filles xalant, tothom, tota la família xalant, gent emocionada, abraçant-se. I allà a les 3 del matí, acompanyo a ma padrina i veig un invitat de la boda que me diu, m'acabo de separar. O sigui, en plena boda va haver una separació. En aquell moment, en la boda? Sí. Se van enfadar i se van... Em veus a mi al pàrquing aguantant 20 minuts Sí. d'un senyor supertrist, és que no sé com ha anat. També el senyor, dir-te-ho a tu, directament, perdona que digui, vas triar la persona poc I idònia. dic, bueno, entrem junts i m'ho acabes d'explicar dins? No, no, jo me'n vaig, vale, doncs ves. Entro dins, no sé com tocar la porta, torno a obrir la porta Sí. i veig una infidelitat. Uau! Una part de la parella estava dins, l'altra part de la parella estava fora. Això vas veure. Tanco la porta i vaig dir, Jordi, Sí. anem a veure. Jo no puc sostenir tantes Jordi emocions. qui era, Jordi? No, tu no, dic, que jo te no dic a sé. tu. Sí, sí. Que jo vaig pensar a mi mateix, Jesús, necessito una copa. Jo tantes emocions... Perquè, no clar, podia tu això ho sostenir. interioritzes molt. Tu veure la Clar, persona infidel... Jo sostenc tot l'amor que va haver allí, va ser superbonic, connectar amb tothom, Sí. mirar els ulls. O sigui, hi havia una xica que no coneixia res, que era la parella de mon nebot, i me venia i m'abraçava i pensant, esta xica qui és? Però esta xica tenia unes ganes d'abraçar-me tan grans, Sí. i després me van dir, és disc jockey, no sé què. Ah, doncs vale, abraça'm. Jo veia que tothom estava... Si no fos de jockey, no... No, era igual, era igual. Vale. Que me van fer risa, que m'anaven presentant a la gent pel camí, i jo, Sí. pues molt bé. I vull dir, tothom tenia ganes d'emocions, d'amor, d'abraçar, la família d'abraçar, d'estimar, els amics d'abraçar, i totes aquestes emocions, pues, hi ha gent que es va decidir que si me caso o no me caso, i en això va explotar tantes emocions estranyes que vaig dir, a partir de les 3 del matí vaig dir, que eren les 3 que són les 2, i vaig dir, necessito una copa. I llavors vaig veure massa. Vas veure el que tocava, però superguai. m'estàs contant coses de la teva boda com si fos una pel·lícula. És que Infidelitat. jo flipant, O sigui, lo de la infidelitat a mi m'ha impactat. No expliques, però ara tots els convidats estaran dient, qui era? Vaig ser jo, no? Tipo Judas. ¿Fui yo, señor? ¿Fui yo? No, però és No, que ara no fui m'imagino nadie de els vosaltres. convidats de la teva boda que estaran escoltant la secció i ara has creat una bretxa d'inseguretats entre les parelles dient qui serà, qui serà. La majoria eren tremendament Ja, però com no pots dir el nom de qui és, perquè ho entenc que no pots dir, però ara estaran tots... Va ser tu? Va ser tu? Eren de lluny. Eren de lluny, no eren d'Amposta, ja ho traiem d'aquí, ja eren d'Amposta. Podrien ser proveïdors, per dir alguna cosa. Per arreglar-ho d'alguna forma. Però que fort estava la parella? Dins. Dins? Sí. I ell, és com una pel·lícula. Jo tanco la porta Sí, i sento que un soroll, la obro, sí. veig a dues persones enrotllant-se i dic, potser no hagués tingut que veure això, la torno a tancar i vaig dir, necessito una copa. Allà Jo pensava que això passava en les pel·lícules, a les bodes de les pel·lícules. Pues bueno, Sí. evidentment això és la hiperanècdota supercutre, No, però veig mas almenys filles tu van xalar, van riure, això està el xulo. fill de la meva parella van riure els amics, Sí. i allí vam estar super tard. Va haver un moment del Llomillo que jo ballava tant que la meva dona estava lluny i al cap de 2 hores dic, fa 2 hores que no et veig, ja t'he vist ballant Llomillo com si no hi hagués a demà. O sigui, que tot molt bonic, molt xulo. Pues bueno, van vindre amics que coneixen, Clar, que clar. hem sentit nomenar noms, però ja està.
Però veig que vas poder fer coses. Jo en la meva boda no vaig poder fer res. No vas poder fer res. La meva boda era també sota un arbre que vam ficar bombilles, el mitjà era de peu perquè la gent caminés de nit, mentre... I jo saps que era que cada 2 per 3 veia els meus amics, anava i me venia el fotògraf, escolta, anem a fer una foto. Bueno, però hem de buscar la nòvia, i a buscar, perquè clar, la Eva i jo menjàvem a peu. Cadascú un punt a punta. Sí, el menjar era a peu, fent piques, mentre passava, era tot el rato així. I clar, pues anem a buscar la nòvia. Tu ets fotògrafo recollint la nòvia? I jo la nòvia, i la nòvia com que o me regatejava, o parlava molt millor que jo amb la gent, que se podia entretenir i no la podíem. I a la mitja hora, aquí està, vale, fent la foto, clic, vale, adeu, Eva, jo vaig allí, bim, bam, anem a fer una altra foto, però és que vull... I vaig estar tota la boda amb el fotògraf al costat buscant sempre a la meva dona. En sèrio? Així va estar. I cada vegada, però no vull fer-me fotos, jo vull disfrutar. I ella sí que va disfrutar, però jo buscant tot el rato era buscant a... Dos convidats ho van intentar, van dir, veniu los dos perquè us ensenyaré el paquet del regalo, no sé què. I mos van tardar molt en caçar i mos van agafar, però els altres, després d'estos dos, la gent anava donant regalos per separat i jo me n'he entrat coses en su dia. Foto amb aquesta gent, vale. Ara foto... Un escape room, no sabia. Te van regalar un escape room? Bueno, això sembla, però que jo no estava quan se va obrir. El major escape room de la vida, saps quina és, no? Un matrimoni. Un matrimoni. Que és intentar no saber sortir-ne d'allà, quedar-se allí... Bueno, és una aventura, ja. És una aventura. Molt bé, així que molts regalos. Sí. I on te'n vas de viatge de nòvios? A Granada, però la setmana que ve. La setmana que ve no te tindrem aquí? No, bueno, me'n vaig del 6 al 20. O sigui que el dilluns que ve encara estic. Estaràs, però vindràs també una altra vegada en ressaca, ja veuràs, ja m'ho imagino, no? Home, no. Jo no veuré mai més en 6 mesos, ara. Bueno, però és una beguda que s'agraeix perquè hi ha una festa. Va ser emocionant, va ser superxulo. I sensacions de la nòvia, perquè si tu és veritat, tu t'has casat per segones vegades, l'experiència emocional serà diferent, però té un mateix eix, però ella s'havia casat per primer cop. Sí, explica, perquè a mi el que m'interessa és quina felicitat, ja que se tracta de misteriosament feliç, quina felicitat li embriagava en ella. En part... Arribant al dia, perquè l'última setmana passes molts de nervis, molts. Tens no sé quants proveïdors, no sé quantes coses. En part, va dir, jo no li desitjo a ningú que es case. I realment, el bagatge emocional de la boda és tan brutal que va haver algun momentet que ella diu, és que me desbordaven situacions, la gent m'abraçava i tot molt bonic. I en part, a vegades, dius, hòstia, ella a mig de broma m'ha deixat caure. És complex emocionalment perquè està tothom a flor de pell, però tothom és important i tothom ho està donant tot per tu. Però això és el bonic teu perquè... gran compleanys. Però si la gent s'emocionava a la vostra boda és que la gent que havia allí són gent que veritablement vos estimava. És que perquè emocionar-se en una boda que no és d'algú que coneix a mi no m'emociona. Lo flipant va ser que això, que evidentment el 60% dels que hi havia allí mos estimaven moltíssim i els altres que eren mig parella mos van arribar a dir gent de dir ei, és superbonic, que xulo. Jo no volia vindre ni a la cerimònia, estava a la barra, però clar, comencen a parlar aquestes paraules tan boniques, diu, me vaig emocionar, diu, estava fotent-me una birra des de lluny, diu, però que bonic. Una persona que no em coneixia, per exemple, que era la dona d'un nebot, diu, vaig emocionar molt, i jo, pues que bonic. Bueno, és que no tinc veu, també. Home, claro, no crec que és normal que no tingués veu, entre plorar, cridar, ballar. Molt bonic, molt bonic. En global tinc que veure, perquè he vist fotos i vídeos i estic flipant. Perquè, claro, nosaltres per no... Ja havíem contractat un munt de coses i vam dir, pues no contractarem fotògrafo, i vam dir, hòstia, però què farem? Que no contractem fotògrafo. Vam crear una mena de gimcama, que era que tothom que entrava al recinte se li donava un sobre que dia la teva missió és, i la seva missió era fer una foto. Llavors, tu obris el sobre i t'hi dius, la teva missió és fer una foto de quan se donen els anells. Llavors, algú, al moment dels anells, va vindre i va fer la foto. Vam obrir un grup de Telegram amb tots els invitats i en directe hem anat tirant totes les fotos i vídeos i tenim una quantitat de fotos i vídeos tan immensa que ho volem digerir i ho volem consolidar en paper i tal, però allí hi ha 20 hores de feina per intentar endreçar tot allò. Remenant, allí he vist vídeos, m'he vist a mi ballant, donant-ho tot, he vist fotos, he vist vídeos, he vist un munt de coses, i no res, una cosa que és xulíssima és
veus a la gent com te mira, o sigui, tu estàs ballant com un loco i veus el de detrás com te mira, que tothom posava tant d'amor, o sigui, va ser tan xulo, que la gent, suposo que vas predisposat també a una boda, vas predisposat a donar-ho tot, i molt guai, molt guai. Molt guai, molt xulo, és una boda, és irrepetible, les bodes són irrepetibles. Bueno, jo ja em porto dos. Ja, però és irrepetible, no és la mateixa boda. No és la mateixa. A part, era molt jovenet, l'altre. I sí, va ser molt xulo i tal, però esta ha sigut una festa d'adults que te portes la teua banda de rock and roll preferida i el teu disc jockey. Claro, una festa de gust. O sigui, ets més feliç que fa una setmana? Sí, és que... Bueno, ara estic en una ressaca emocional elevadíssima. Rebre este impacte d'amor. És que jo què sé, jo mirava els vídeos. Sí. I jo dic, però un tio baixet, gordet, saltant com si no estés a bé, i la gent me mirava en un amor, i després me venia i m'abraçava i homenots grans me donaven besitos a la calva, jo pensant, tant d'amor pot existir? Tant? És que... No sé, és molt... Però no, jo crec que t'hauries de preguntar més, això és el que he aconseguit? O sigui, que la gent m'estime d'aquesta manera? Algo hauré fet bé? No, en lloc de preguntar-se-ho, perquè sí, és veritat. Aquesta lectura és xula. És que és la lectura que hauries de fer. Diu, si estan aquí i s'estan emocionant i m'estan mirant en estos ulls, és que algo jo he fet bé cap a ells i algo significo cap a ells. I crec que això és lo bonic de tot. No preguntar-se-ho, sinó dir, mira, que guai, que afortunat soc, no? És que sí. Sí, jo vull dir, evidentment és una festa de compleanys, és una cosa irreal, ¿vale? És un canyó d'emocions, és una festa irreal perquè és irreal, diguem-hi, no és el món real. Perquè ara sortim al món real i, clar, la gent no m'abraça a la calva quan vaig per la cera. Clar. Com feien allí tots els homes, que per cert, no, és broma. I este punt d'irreal mola pensar, hòstia, ni que sigui el 25%, m'estimen de tot això? No, només que sigui el 25% és una passada. Pues això, afortunat has d'estar, Jesús, a la teva dona, que mai me'n recordo el nom. Núria, i que, bueno, que sigueu feliços, que ho disfruteu, que ara aneu de nit de noces, després tu tens uns quants dies de festa, no? Sí. Del 6 al 20 marxarem, però falta una setmana i mitja. Encara vos falta més, no? Que ho disfruteu, que sou una parella molt maca, que al final és això, si tu ho has sentit bé i tu ho has passat bé, i si veus que la gent s'emocionava, o sigui, jo quan vaig veure la boda del rei a la tele no em vaig emocionar perquè m'importava un bledo, però sí que me puc emocionar amb algú que m'estimo de veritat, i suposo que això és el que et va passar, i és que la teva felicitat l'has sabut conduir, t'has sabut rodejar dels teus, i que ens veiem la setmana que ve i m'has d'explicar tot lo de Granada. No, encara no n'hauré anat, però sí. Vale, bueno, ja canviarem de tema. Ja canviarem. Moltíssimes gràcies i, bueno, i gràcies a tots els convidats i tots els que m'han... I a més de l'Instagram la gent envia de tot. Gràcies. Pues moltes gràcies i felicitats. Gràcies.